molt macos tots, sí? Esperem que els papes que no puguin anar a venir ara, o tota la gent que us estima, que vol veure aquestes coses tan maques que heu fet i que no heu pogut venir ara perquè deuen estar a la feina, que els porteu per la tarda, sí? Per la tarda o a partir d'avui, quan vulgueu, sí? Vindreu? Portareu a gent perquè ho vingui a veure?